La catalanofonia és una denominació, si voleu, nova per a un concepte que té molts anys. En definitiva, és una comunitat que comparteix una mateixa llengua. Aquesta mateixa llengua ha de poder bastir una mena de comunitat d'interessos, si més no culturals, entre els seus membres. Més enllà, i aquí ve una mica la novetat, no? Més enllà de les dinàmiques identitàries que afecten les diverses parts d'aquest territori, unes dinàmiques identitàries que en situacions conflictives ens fan més nosa que servei. La normalitat que jo albiro és la de un context de preeminència, que no d'exclusivitat, de la llengua catalana en les comunicacions públiques, és a dir, les comunicacions institucionalitzades, però també en les comunicacions intergrupals. Hi ha comunicacions més vinculades a la privacitat. Per tant, la llengua catalana com a eina de cohesió social. En el llibre el que s'hi trobarà és una anàlisi de les polítiques i planificacions lingüístiques que s'han portat a terme, especialment en els tres grans territoris catalanòfons de l'Estat espanyol: País Valencià, Illes Balears i Catalunya. Polítiques que van des de la planificació formal, l'estudi de la gestió de la norma i de l'estàndard que se'n deriva, a la planificació de l'estatus, que en diem, la planificació funcional, la intervenció sobre els usos de la llengua, i també el món de l'ensenyament, la planificació de l'adquisició. En uns moments d'hostilitat importantíssima com els que estem vivint, he pensat que dedicar un capítol en exclusiva a l'ensenyament era especialment oportú. En una segona part el que veiem és les grans magnituds sociolingüístiques que presenta la llengua. A partir d'aquesta anàlisi, en definitiva, es pot fer una idea important per entrar amb millor coneixement de causa en aquest debat sempre complex del futur del català.